al papà e al tiete? Sì, Papà, tiete? Això és molt, ens hem passat una mica. Això m'agrada, que reflexioneu. Yes! Bueno, ara que ho penso podríem anar a dinar. Vale. Què voleu dinar? Pizza. Pizza? Pizza. Sí, vamos! Pizza, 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 pizza. ¿No creus que ens hem passat una mica? No, jo no crec. I tu? Jo tampoc. No creus que ens hem passat una mica? Li tindríem que dir al papà i al tiet, Sí, Papà, tiet? això és molt, ens hem passat una mica. Això m'agrada, que reflexioneu. Yes! Bueno, ara que ho penso podríem anar a dinar. Vale. Què voleu dinar? Pizza. Pizza. Sí, vamos! Pizza, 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 pizza.